Avancem plegats, anem decidits a donar-ho tot, fem un bon equip. Com parts d'un motor tots som necessaris, el que en forma part sap que no pot faltar-hi. Cadascú amb el seu paper i una especialitat, cadascú amb el que és més bo per fer l'equip més gran. No cal ser el més fort, tampoc cal ser el més ràpid, has de donar joc i has de saber jugar-hi. Tots junts, sí! Tots junts! Tots junts! Tots junts! Tots junts, sí! Tots junts! Tots junts! Tots junts! Primer el que hauràs de fer és posar en forma el teu cos. Si encara no has trobat quin és el teu esport,
això serà una súper! Sí! Sí! Quan la porta he de creuar amb un peu aquí i un peu allà, no sé què en trobaré. No hi ha ningú més boig amb qui tractar que els dibuixos animats. Sóc el club que fa especial el que és normal. Cada dia pot ser una superaventura, tant si estàs a la ciutat o a la natura. La podràs trobar ben lluny o amb pam dels nassos, sempre hi ha aventures esperant. Amb un torn i un martell d'un contenidor de mobles vells m'he fet un aparell que ara em fa massatges al clatell i em pentina els cabells. Buscant jungles prop de casa, m'he perdut en la muntanya, he descobert un exemplar molt estrany d'escarabat i per fi quan el cel s'ha il·luminat mirant a les estrelles m'he